El carrer Gabriel Roca de la colònia de Sant Jordi acull un mercat mini i mai millor dit. Nins i nines munten les parades i venen juguetes, contes i altres objectes amb què ja s'han cansat de jugar. No fa gaire que el costum era vendre còrnets i copinyes de la mà, però la cosa s'ha anat professionalitzant, el mercat ha crescut i ja s'hi pot trobar de tot, des d'una nina que fa caricatures a paradetes on fan rebaixes. A banda de permetre'ns trobar-hi tot tipus d'objectes de segona mà per als més petits, el mercat ha contribuït també a animar un poc més aquest carrer amb tants vianants. Polseres, també collars i ja està. A libros, sobre todo juguetes, también cosas de la playa, porque la mayoría de las veces la gente va a la playa en verano. Estoy vendiendo muñecos, también estoy vendiendo patos, las cosas que hace mi madre.